La Regidoria de Cultura defensa que encara estan treballant en tres escenaris possibles de cara a la celebració de Sant Pere, quan tot apunta que una celebració de masses serà inviable. En aquest sentit, el regidor Daniel Recasens reconeix que aquest dimecres es reuniran amb les entitats del seguici festiu per abordar la qüestió. Un segon pas que arriba després que hagin tractat amb profunditat la gestió de la Festa Major amb la Comissió de Protocol. El consistori busca sumar opinions entre tots aquells que conformen la celebració de Sant Pere. Però ara el que volem fer és el següent pas, que és treballar-ho amb les entitats, no? Amb totes aquelles, no només les que formen part del seguici, sinó d'altres que no formen part del seguici, també formen part del paquet de la Festa Major, no? Per tant, es tracta d'això. Des del primer moment hem dit on érem. Nosaltres no volem o no ens trobem en la situació de dir... És a dir, és molt més senzill o probablement mediàticament té un impacte més maco dir... se suspenen tots els actes. No, no se suspenen tots els actes. O la programació serà aquesta. Hi ha el moment en què cal explicar exactament què farem. Mentrestant, doncs, hem de treballar per totes les possibilitats que són obertes.